Molt bona gent, aquí un altre cop més, per segona setmana, Hypecast, el podcast de Nintendo Hype, on contarem un cop més amb el senyor Reisiken. Bona de nit, nois. I també amb l'ajuda del nostre procrastinador i company dels ginets, que és en Dani. Molt bones. També conegut com usurer. Exacte. Algun dia tens que explicar, algun dia tens que explicar el porquè de l'usurer, perquè jo tampoc no sé. A la tercera cita. Cuidado, que és Dani Sensei, eh? Dani Sensei. Dani, no sé, si quieres hablar un poco de ti... Bueno, a veure, per on començo? Jo vaig començar els videojocs molt, molt jove, amb 2 anyets, gràcies al meu pare, que des que era jove jugava a videojocs, i el primer que vaig tocar va ser una Mega Drive i el Sonic. Va ser la meva primera peça de contacte. I clar, ahir ja va començar tot. Em vaig enamorar del Sonic i és el meu personatge favorit. Com no podia ser d'altra manera. Di que sí, di que sí. No el loser ese del desatascador. En fin. Una pregunta, Dani. Te tengo que hacer una pregunta. ¿Cuál sería tu juego favorito? ¿De Sonic o en general de todo? En general. Uf, tío, es muy difícil. Es que no tengo cap joc que sigui favorit, porque siempre hi havia alguna cosa que dic, tía, li falta i aquest ho té i també m'agrada. I viceversa. També és molt difícil. Com no tinc un gènere predilecte o saga predilecta, pues em costa molt definir un joc. Si és de Sonic, el meu preferit va ser el primer que vaig jugar, que és el 1. Això és el que més m'agrada. Però clar, a nivell de joc, el que considero que és millor és el 3. Però no sé, és molt difícil dir joc favorit. Si he jugat a molt, si saps una mica el que hi ha... Costa bastant. Són dures... Sempre tens un gènere, dos, que són les que més t'agraden, amb diferència, però costa molt de decidir. Això són dures declaracions, que Sonic 3 sea tu favorito. Home, perquè considero que és com una milla una mica més perfilada del 2, que va ser el gran bon Paco, totalment. Sonic Super Mario. Sí. I perquè com té el que es podia combinar amb el Sonic and Knuckles, pues, millor que millor. Yo siempre tengo un comodín cuando me hacen esta pregunta y es que si no sé responder, siempre digo Rise of the Robots y así saben que no tengo ni puta idea de videojuegos y ya está. Bueno, gent, doncs avui parlarem sobre les minis. Com sabreu, bueno, Nintendo va treure 2 minis, NES Mini i Super NES Mini, i fa relativament poc es va fer la mini de la Classic PlayStation, la primera PlayStation, on Sony ens va mostrar 5 pedazos de juegos que corregiu-me si m'equivoco, però em sembla que era el Final Fantasy VII, el Red Sabacer 4, què més van treure? El Jumping Flash. Jumping Jack Flash, és veritat. I... Hosti, aquí no me'n recordo dels altres, però, bueno, eren 5 títols. Sí. Bueno, qüestió, que la cosa està de moda, no? I com que està de moda, doncs volíem parlar una mica sobre el tema, no? Vam pensar que era un bon tema per parlar i ho debatrem. Per començar, volíem parlar una mica sobre la història de les minis, que no sé si sabreu quines van ser les primeres. Tenim idea, tots? Ara mateix, primeres que m'han sortit, no sé, jo que recordi, les primeres que vaig veure, almenys en les tines i tal, van ser les de AT Games de Sega, sí. De la Mega Drive. Correcto. Que van veure primer la de Mega Drive, i després van veure una que era com l'equivalent de la Game Boy. Sí. Sí. La... Pues sí, pues... També anava a dir... Yes. Sí, també anava a dir la Game Boy Micro, també de les primeres, així, que era una Game Boy, no deixava de ser una Game Boy, però bastant més petita. És veritat. Que van treure jo. Que era molt, molt petita, la Game Boy Micro. Sí, no, ni me'n recordava, tio, perquè vegis.
Va ser un fracàs al seu dia, però ara, mira, la gent la busca. Claro, como era micro, no se veía. Bueno, en fin. Ya me podéis matar después de esto. Tengo los títulos de la PlayStation Mini. Digas. Final Fantasy VII, el Ridge Racer Type 4, el Tekken 3, el Jumping Flash y el Will Arms. Ah, Will Arms, tío, juegazo, hostia. Muy bueno, tío. Muy bueno. De momento apunta maneras. Sí. Bueno, pues jo crec que podem començar a parlar per Nintendo, no? I el fenomen que va suposar la NES Mini, no? I tot el que va comportar una mica el tema de la NES Mini. Com sabreu, fa qüestió de... que fa 2 anys, no? Va sortir? 2, 3? Sí, sembla, no? 3 anys. Mira, 3 anys. Ni me acuerdo. Lo único que sé es que en la CEX está muchas veces y muy cara. Sí. Y bueno, y yo no me recuerdo massa, pero portaba, no sé si diría 25 jocs, y els jocs, pues, els de sempre, ¿no? Super Mario Bros, Super Mario, Donkey Kong, no sé si venia... A veure si me'n recordo més o menys de la llista. Hi ha el Super Mario Bros, el Mario Bros que deies, el Donkey Kong, després hi havia el Kirby's Adventure, el Contra 3, el Final Fantasy 1, després hi havia el Punch-Out, el Galaga, a veure si me'n recordo. Després hi havia el Castlevania 1, el Zelda primer, el segon, el Zelda Adventure, o Adventure of Link, o alguna cosa així, sembla que deia. Després, a veure si me'n recordo, el Pac-Man. Pac-Man, no sé si també hi havia l'Excitebike. Sí. I no me'n recordo ara quins més. Bueno, Déu-n'hi-do, crec que n'has dit uns quants, eh? Hi havia bastant. Bueno, també hi havia Ninja Gaiden, Double Dragon 2... Ah, sí. Castlevania 2, Mega Man 2... Ghosts and Goblins... Joder, que memòria, macho. El Gradius, també... No sé. Que no me'n recordo ara, no l'hauria de posar en marxa per veure quins jocs tenia, però en tenia 30, em sembla. Sí. 30 clavats. I bueno, i el que va comportar la consola va ser un d'aquests problemes que té actualment al mercat, que és que es va crear la bombolla de l'especulació. Nintendo un cop més va fer una tirada molt curta, i això va crear, doncs, que les tendes que freqüentamos Dani i jo estiguessin plenes de NES Mini a uns preus estratosfèrics que arribessin fins i tot a duplicar o inclús triplicar per Wallapop o Wallatrol el seu preu, no? Jo crec que lo más gracioso de la consola és que primer et venia un mando, sí, que el cable del mando era molt curt, sí, i que havies de comprar una llarga. Sí. El cable del mando em sembla que feia un metre i mig, sí. D'allà. O sigui, més de jugar enganxat a la consola. I l'extensor valia 5 euros, em sembla. Sí. L'extensor de cable. Perquè tampoc no vesties l'extensor de cable, tampoc era molt llarg, em sembla. No, crec que era uns 50 centímetres, potser, o així. No era massa. No. Van fallar molt a la concepció de que van fer que fos molt semblant o idèntic a l'original, però no van pensar en lo pràctica que fos. Se'ls hi va passar això. Jo crec que és perquè, no sé si us acordeu, l'anunci ese de la NES, que aparecia de la família Feliz, en la qual los cables no estaven connectats. En fi... Que gran. Jugava un joc, que només hi havia un joc que era d'un jugador i jugaven dos. Sí. També. Sí.
Sí. Bueno, porque... sí. Pero eso era típico. Es como cuando coges a tu sobrina y le das el mando a la consola y dices, sí, sí, juega, juega, y está desconectado. O sea... Que el tema es publicidad engañosa, que baje Dios y lo vea. Nintendo encara va fer servir amb la Switch, que hi ha la imatge aquella que es veu a l'avió com està jugant ah, sí. Amb els auriculars i no es veu el cable. Quan passa el cable. Es no aprenden, no aprenden. És que era wireless. 30 anys i sigue en la línia. És Nintendo, és Nintendo. Sí. Nintendo. Doncs una de les coses que estàvem parlant fa poc, abans que ens poséssim amb el podcast, és que la consola tenia... Bueno, és una consola tancada, em sembla que estava feta amb Arduino o amb Android, no me'n recordo ara mateix, i el problema és que eren 30 jocs dels quals eren inamovibles. Llavors va sortir gent que va començar a hackejar la consola i ha posat quasi tot el catàleg de Famicom i de NES. Esto yo creo que es una mierda gorda. No sé, ¿qué opinau? Yo pienso que va a ser estrategia para conseguir después vendre toda la serie de juegos clásicos o retro para la eShop. Para incitar una mica las ventas o de cara a cuando se posés l'online y demás, que la gente volgués jugar al juego retro. Pero tú crees... ¿Tú crees realmente que ya habían pensado en que meterían el catálogo de NES en aquel momento? Home, sí, és que quan es va dissenyar ja la Switch, ja pensant que ja hi havia online, els jocs típics de la NES o de les consoles antigues de Nintendo estaria més clar que l'aigua que les posarien, perquè si estan a l'eShop, com no posar una consola virtual que ja hi havia la Wii o la Wii U? O sigui, era qüestió de temps. Però una manera una mica com de rememorar tot això i fer que la gent se'n torni a recordar, per dir-ho així, doncs és vendre una consola que tingui aquests jocs. Així, doncs, potser la gent que no se la compra o que no la pot comprar, potser es compra algun joc o es compra l'online per jugar a aquests jocs, per tenir-los només. El que passa és que Nintendo es va aprofitar del boom que va haver, de jocs indie i tal, però es va posar de moda durant una temporada. Els jocs com... retro, així amb estil gràfic retro, sí. I va saber treure profit de tornar a treure el mateix disseny de consola, només reduir perquè, clar, és un tamany que cap al palmell d'una mà, i que permet, doncs, poder-la posar allà on vulguis, pràcticament. A part, que no... Que imagineu-vos com ho vam fer, que no vam posar ni el cable de connectar la corrent, que és el cable de mòbil. El connector de telèfon mòbil. O sigui, vam voler jugar amb el fet aquest de que hi ha hagut com un boom de l'estil aquest, no retro, sinó dels indies que s'han aprofitat que vam veure que funcionaven bé. I van dir, doncs, per què collons no fotem ara aquí una consola que estigui dintre que cap bé de preu amb aquesta quantitat de jocs que, bueno, clàssics de Nintendo i que en qualsevol forat el pots ficar. Clar, però aquí ve la meva pregunta. Aquí en aquells moments, millor dit, Nintendo va patar amb la NES Mini. Però en canvi, Sega, que havia tret les consoles... Bueno, abans de la NES Mini havien tret moltes consoles, no? I així també fem un punt a part, no? Que van haver-hi una tirada de consoles retro abans de la NES Mini que no es van fer quasi eco. Com per exemple la que comentàvem abans, que eren la Sega Mega Drive Classic Game Console, en la qual venien 115 jocs, amb el qual venien, no sé si eren 8 jocs de la Master System també, van treure la portàtil, que a més tenien la gràcia que tu podies posar una targeta CD i baixar-te tots els jocs que tu volies allà. I també va aparèixer la consola d'Atari, i una consola que va estar molt especulada també en el seu moment, però que va, bueno, tothom la va deixar parir, que era la Neo Geo X-Gold. Una consola que era una mini Neo Geo, amb la qual tu el que ficaves era com una espècie de portàtil, i llavors quan la posaves feia com la Switch i es connectava directament al monitor. El que passa és que els jocs anaven, que jo crec que hagués sigut la gràcia, ho estàvem comentant abans amb el Dani, de tindre volums
perquè a Neo Geo World venien, no sé si eren, van ser 5 volums de 15 jocs cadascun, llavors tu podies posar-los. Plan, els minis vam trobar que teníem un hardware tancat amb el qual teníem aquells jocs i d'allà el podíem sortir. Però en canvi va triomfar més que la Coca-Cola, i això que Neo Geo World, per exemple, era un producte oficial i es va menjar els mocs. Per què va funcionar i no... Digues, perdona. És que per mi em sembla que la Neo Geo, no, a part que no es van necessitar explicar mig bé tota la idea que va voler fer, tampoc se li va donar molta publicitat. O sigui, va sortir amb mitjans i tal, però la gent no va conèixer tant, perquè després em preguntes moltes vegades no saben ni que existia això. Hmm. Jo és que tinc una teoria que és per diversos factors. Concretament la Neo Geo és que com el que són minis estan enfocats a consola, la Neo Geo, al ser una consola que era molt cara, molt poca gent la va tenir. I tant, per tant, a la consciència col·lectiva de la gent no és una consola que recordi, precisament. Mm. El que recorda la Neo Geo són les versions arcade de les recreatives dels seus llocs. Mm. Però clar, el que li agrada a la gent és jugar a una recreativa, aquells llocs, no jugar a una consola. És que... un públic ja molt més veterà, que té mínim més de 30 anys, la major. El que tenia una Neo Geo en casa era com una espècie de semidios, eh? Porque era el típico pijo, como es deia. Una consola que en aquella época te costaba 60.000 pelas. 60.000 pelas, eh? Que no está nada mal. Sí. Y que cada juego te podía costar entre 100 y 120.000 pelas. Tela, eh? Tela. ¿Cuánto serían 60.000 pelas? ¿1.000 euros? Una mica, 600 euros, 600 euros, no? Bueno, només s'ha de veure, 60.000 pel·les ara serien... Pensa que... No, clar, 360 euros d'art. Si comptéssim inclusió això, potser seria uns 500 i pico o 100, ben bons. Déu-n'hi-do, eh? 600.000 pel·les. Tela. No només pensar que una Super Nintendo valia uns 20.000. No és super? 19.995 pessetes em sembla valia una Super Nintendo, 25.000, no es movien de per aquí. Ha passat una consola de 60.000, més els jocs, que valien 30.000 peles cada un. Sí, sí. És que amb dos jocs et compraves una consola. És que quasi ve un munt de sol, quasi ve podies comprar dos Super Nintendo. Sí, horrorós. Era una consola que se la comprava qui tenia pasta per presumir, perquè realment... O qui no volia gastar-se monedes i per tenir els jocs a casa, ja està, però... Ja està. Esclar, és això, és com el que deies tu, Rockstar, el que tenia una consola d'aquestes era... Uf, de dir, joder, era un lujazo. Clar, a l'època, veure, per exemple, ja tenien els ports, no?, però veure l'Art of Fighting com toca... com era la Neo Geo, i va després els ports, se caien els ulls. Sí, a més aquell joc que eren personatges supergrans, després que feies un Hadouken gegant, que deixaves en pilot a la King, era el més recordat de tot això. En fi, també una de les coses que va aportar Nintendo va ser la connexió amb HDMI. Que això respectava els punts de píxel que fins aleshores es veien com difuminats. Que això, bueno, si ets molt meticulós i t'agrada molt el rotllo de les scanlines i tot això, doncs, bueno, és una cosa més a sumar, no? I a partir d'això van sortir, doncs, més minis, no? Va sortir per micromecenatge Amiga, que feia... Bueno, és una clònica de la Amiga Commodore. Després va sortir el C24 Mini, que és el Commodore. Va sortir després la Super Nintendo més mini, que em sembla que aquí també eren 30 o eren 25? 20. Aquí era 20 més 1, que era el Star Fox 2. El Star Fox, sí. Que bueno, la gràcia d'aquesta consola era que et venia l'Star Fox 2, que no estava, no el van finalitzar, amb la qual han finalitzat el joc fa relativament poc, i que havien portat a Occident... Dime. Realment, a l'Star Fox 2 estava per llançar-lo, o sigui, estava finalitzada, l'únic que no el van treure mai, no sé per quin motiu va ser,
però realment el joc estava finalitzat, o sigui, l'havien arribat fins al final del desenvolupament. Jo tinc una repro i hi ha bugs, eh? No sé si los han arreglado, però espero que sí, perquè no he llegat a jugar Star Fox 2 en la Super 3 Mini, però havien bugazos... L'únic que està clar és que l'única manera de, avui dia de jugar-lo legalment és amb la SNES. Sí. Que és la gràcia de qui es compra aquesta consola per tenir aquest joc i jugar-lo legal. I no només aquest joc, sinó que també va arribar a l'Earthbound, al Modern 2, i al Final Fantasy 6, en els Estats Units el 3, que mai havien arribat aquí a Espanya, o a Europa. Sí. I otra vez más, ens vam trobar amb que hi havia molts títols molt guais, però també hi havia coses que s'havien quedat una mica en el tinter, no? Com, per exemple, Chrono Trigger, o Terra Enigma, o Illusion of Time, o coses d'aquestes que eren... totxes. Sobretot Chrono Trigger va ser el més criticat de tots que no estigués. És que van faltar, com a mínim, a les NES Mini li faltaven, com a mínim, 10 jocs més. Com la NES Mini, mínim. Clar, comptes, si hagués de tenir el Super Mario World, Super Mario World 2, els 3 Donkey Kongs, el Zelda Link to the Past, després tenia, a més de tenir l'Street Fighter 2 Turbo, a més de tenir el Super Street Fighter 2 Turbo, que dius, per què no fiques el Super, i fiques el Street Fighter 2 Turbo? És que no... Van ficant jocs molt... Crec que va ser perquè va ser el més venut dels versions de Street Fighter de Super Nintendo. Sí, podria ser. Diria, perquè jo el tinc per casa, aquest, és l'únic que tinc de Street Fighter 2, original. Ah, i també metieron el Super Mario RPG, que tampoc havia llegat nunca aquí, i el Contra, sí. Que no era el Probotector, era Contra. Sí, que és el que no entenc, la gent que ho vam ficar aquest i no ho vam ficar, per exemple, Trigger. M'he fet un canvi. Clar, jo suposo que també era una mica per l'orgull propi, no? Quasi tots els jocs, o sigui, hi havia molta cosa de Square. I saps quin joc em va trobar fumulat se m'ho va faltar? Amb les NES Mini? L'ISS Deluxe. Sí, perquè va ser famós, eh? Hòstia, si era un juegazo de... Bueno, és que encara ho jugues i encara... Aguanta, ui, encara aguanta. Ja en cau tot. És el fantasma de l'ISS. FIFA no. Que tenia el truc de convertir els àrbits en gossos. És veritat, ja no me'n recordava. És que era molt gran els trucs aquests, en aquests jocs, eren la polla. Jo sempre m'he preguntat per què en Pro Evolution o en Superstar Soccer el árbitro más nazi era el negro. Nunca lo he entendido. Nunca lo he entendido. No sé qué tipo de racismo era ese, no lo entendí. Yo de pequeño decía, ¿por qué el negro siempre pita más y saca más tarjeta roja? Porque así, mira, te lo pico por aquí y ya está. Sí, no sé, tío. A lo mejor es porque el negro siempre da más, no sé. En fin. No, porque siempre amor a todas las películas, ¿no? También. Las pelis de terror, el primero que la diña. Sí. Després de la Super NES Mini, va sortir la Mega Drive, Sega Mega Drive, Flashback, que va ser una altra Mega Drive produïda per Arc Games, que és la productora aquesta brasilera, però aquest cop tenien 85 jocs. Tenien menys, però teníem l'oportunitat de poder posar els cartutxos a la consola i els mandos eren wireless. Que clar, així no feien falta els cables. El que sí que era veritat és que el plàstic era una mica... de mierda. De low cost. De mierda, sí. A partir d'això, llavors va vindre el megaboom, no? No sé per què Sega va crear oportú, va dir, és el moment, no? I van dir, hem de treure una Mega Drive Mini. Què dius? Doncs acaben de treure una. Però Sega, l'event que van fer aquest 2018, que van presentar el Shenmue i van presentar el Sonic Team Racing,
va decidir fer un producte llicenciat per ells, que segurament vindran 20-30 jocs, amb els quals vindran també una mica els de sempre, i no tinc, bueno, serà tancat, hardware tancat, com serà la NES o la Super NES, i amb la qual cosa pues, no entenc massa aquest moviment estratègic de Sega, que un cop més sembla que estiguin una mica perduts. Nintendo ja ha marcat el rumb i la resta de companyies pues, han pujat. Sí, però és un tant absurdo, ¿no? Han presentado 4 veces la misma consola, com el que dice. Sí, però clar, la diferència és que és el que molta gent, o sobretot els fans de tota la vida, busquen, que sigui un producte oficial de l'empresa. Si haguessin tret, per exemple, consoles clòniques mini de la NES i la SNES, no haguessin venut el que han venut les originals, però ni la cosa. Clar, és un producte oficial fet per ells. Pensa que el fet de ser oficial és el que volen els col·leccionistes o fans d'aquestes empreses, que volen productes només que siguin llicenciats per ells. I tirades cortes. Sí, pot ser, sí. Després es crea una especulació, una demanda artificial, com a que no hi ha stock i puja l'especulació, la gent s'interessa més i a la llarga venen més. Sí. És el que va passar amb la NES Mini. Sí, bueno, y las ediciones coleccionistas de... Bueno, ediciones coleccionistas, entre comillas, ¿no? Porque salió la Super Famicom y la Famicom, y ahora ha salido la Famicom Shonen Jump. Por los 50 aniversarios de la Shonen Jump, que te vienen todos los juegos, están, bueno, pues son de mangas que han aparecido en la mítica revista de mangakas, ¿no? Que bueno, es un producto de coleccionismo, en realidad. Está chulo, gracioso. Pero bueno... Al final és el punt, que es compra més només per tenir a l'estanteria o per tenir la decoració que per jugar, realment. Al final és això. Sí. Després... O sigui, és un producte que està més enfocat a col·leccionistes o gent que va jugar al sud i aquestes consoles que per gent nova que vol jugar a aquests jocs de manera legal, per dir-ho així, en televisions noves. Después de esto, ¿no? De la caca que hizo Mega Drive, bueno, van a anunciar la Neo Geo Mini, que era una cabina de SNK, y bueno, la té forma de cabina de SNK en petitó, amb el qual podem jugar amb el joystick com si fos una cabina, tenim els botonets en petitó, és una puta merda jugar amb allò. Però bueno, la pots connectar al televisor, amb HDMI també, i pots posar a comprar mandos. Problema, és la mini més cara que hi ha al mercat, 120 euros. I a més, cada mando costa 30 euros. Tela. Volen emular el preu que tenia originalment. Sí, tela sí. Marinera. Bàsicament. Bueno, la més cara no és l'Atari. L'Atari? Crec que no. L'Atari? L'Atari era molt, em sembla que era més cara, no sé. Crec que costava, no sé si eren o 90 o 100, eh? Tu dius l'Atari Flashback Gold, no? La que ha de sortir. Ah, no! No, val, però... La rèplica de l'original, no? Que la volen fer... No, ja sé el que quiere decir el Reisiken. El Reisiken dice que ara mismo Atari que saca una nueva consola que tendrá juegos nuevos y juegos antiguos. Ah, la que va d'anunciar, vale. Sí. No se sap molt, no? Que aquesta està una mica a l'aire. Sí, no fa temps que no se sap res. Bueno. O s'ho volen tenir molt amagat per fer la sorpresa i el boom, o el projecte està mig cancel·lat i no han dit res, no ho sé. Em sembla que era 200 i pico o 300 euros. Van dir el preu i va dir la gent, adéu. Hòstia. Bueno, jo va ser com un ensurt, no sabem què sortirà ja. Ves tan fatiga, saps? O sigui, venim d'Atari, tio, em fa por. Fa por. Sí, ja, la veritat, sí. L'anunciaran amb el joc de l'ET. que gran. T'ho dic, ho fan i venen totes el primer dia. Hombre, jo veo... Jo veo anuncio... Ve anuncio de la tele en el cual se vayan al desierto y desenterren la consola, ¿eh?
O la sea... consola, el portàtil, vinga, juga. I bé, per finalitzar, doncs, va sortir la PlayStation Classic Mini, que és aquesta que hem comentat abans, no? Amb el qual vindran aquests 5 jocs, que és, a veure si no m'equivoco, el Ratchet & Clank Type 4, el Wild Arms, el Final Fantasy 7, el Tekken 3 i... Quin més m'ho diré? No, jo l'he dit, este. Ah, pues el Jumping Flash, era? El Jumping Jack Flash, això. Eso. Sí. Claro, aquí viene el gran momento, ¿no? O sea, hay juegos emblemáticos que esperamos de estas consolas y que no están. Com, per exemple, la de PlayStation, esperem que estigui Metal Gear, per exemple, Metal Gear Solid. Metal Gear, Gran Turismo 1 i 2, o almenys el primer, mínim. Jo preferiria un 2. Sí, jo també m'agrada més, però clar, com el més venut de la Play 1 va ser el Gran Turismo 1, sí, i va ser el primer, doncs potser volen rememorar això. Sí, bueno, més que res jo deia, perquè com que és més complet, amb cotxes... Mm. I tot... No sé, ojalà, eh? És el primer joc de carrera de... que em vaig viciar, viciar, de veritat, el Gran Turismo 2. Jo... Vamos, seria feliç si saliese Xenogears i Legend of Dragoon. Ja por soñar Final Fantasy 8 i 9, però això és improbable. El problema que crec que, com són jocs una mica més de nicho, per dir-ho així, encara que siguin molt, molt bons, que a mi m'encanten, jo crec que s'enfocaran a jocs que més o menys la gent li soni o que hagin jugat molta gent o siguin els més bons. Sí, però... Perquè són els que sempre més el recorden. Earthbound aquí no lo conoce ni Dios, eh? I està en la Super NES Mini. Mm. I el... Per exemple, es trauran algun Crash, algun Spyro, Medieval... Twisted Metal... Jo crec que Twisted Metal sortirà. Mm. Un Wipeout. Sí, també. Sí. Jocs d'aquells que són més o menys coneguts i famosos sí que els trauran. Clar, veient aquests ens en falten 15. Sabent aquests 5 en falten 15, però van dir que 20, em sembla? Sí. Sí. Ah, què hauria de sortir d'aquí? El que dèiem, un Crash Bandicoot? Hauria de sortir, un. Mm. Per anar bé, el que dèiem, el Chrono Cross, ojalà, però és difícil. Molt difícil, ja està seguint. Sí. El de Legend of Dragon podria ser, com que és propi de Sony, no em sembla? Crec que ho va desenvolupar algú, però Sony va fotre la pasta. I una altra dada, ara me'n recordo, que, clar, en principi els jocs seran en funció de la regió on van sortir i on van tenir més èxit. Per exemple, segons he vist, els jocs que sortiran a Europa potser seran diferents dels que sortiran a Japó, alguns. Aquesta és altra, que potser el The Legend of Dragon surt a Japó i aquí no, per dir-te un exemple. Hmm. Sí, clar, depèn com ho faci, que no faran unificat que tots tinguin els mateixos. Que en part de la seva gràcia, però és una mica estúpid fer-ho, realment. Hmm. Clar, després el que dèieu, un Wipeout, un Destruction Derby, el Metal Gear... Hi ha molts, un Ape Escape... Sí. Ja, l'únic aquest no crec que surti, perquè com els mandos seran els normals, no són els dual controller. Que això també és una... No es podrà jugar. Clar, perquè és el primer model, no és el de PC One. Que això la gent es pregunta a veure quins jocs sortiran, perquè clar... Sí. Si poses el primer mando sobre... Que l'opció seria que es fessin enquestes o alguna cosa, i llavors més o menys els que sortirien són els que tothom vol o la gent espera, no sigui una bueno, cosa rara. Esperaos, que a lo mejor también anuncian para la venda los mandos. No seria estrany. També. No sé com ho podran fer, la veritat. No sé, hi ha molta xitxa. Amb una PlayStation Mini, pot haver-hi... És que
que només en RPGs hi ha la tira i mitja i, vamos, canela som. És que per anar bé haurien de sortir els tres Final Fantasies de PlayStation, haurien de sortir. 7 o 8 o 9 haurien de sortir. Però fa, no pots omplir tot de Final Fantasy. Sí, sí, sí. Per això només amb la Matrix, el 7 i va que xuta. I fora. Ah. Sí, bueno. Està a Londra, què més hi ha? És... Molt bé, gran dia. Va, gran història, també. És que fotrà molt, fotrà molt. Ningú estarà content amb només amb els... Amb la selecció de 20 jocs. I per això no té sentit que no posin totes les ROMs. Realment. Ja. Perquè per tema d'espai ho poden fer. Com el que fan és només un port i va que xucuta, que no ni fan traduccions de llocs si no tenen ni coses d'aquestes, ni posen extras, és tonteria, no? O sigui, no té ningú cost afegit. Ja. O sigui que realment no ho fan perquè no volen. És per exemple, per això ja també vaig criticar molt quan va sortir la NES, que va dir, treus jocs de fa 30 anys o més i no tens collons de traduir-los a l'idioma que surt de la regió o a diversos idiomes, el tens tal qual, diu, per això és tonteria per jugar al mateix joc de fa 30 anys. Però jo sincerament crec que PlayStation està tenen algo en mente. ¿Por qué lo digo? Hace relativamente poco, ¿no? PlayStation intentó como realzar juegos de PlayStation 2 y de PlayStation 1 en el propio mercado del PlayStation, ¿cómo se llama? PlayStation la botiga de Play. A PlayStation Now o qué? No, la botiga. PlayStation Store, sí. Sí, pues la PlayStation Store, doncs, venien jocs clàssics. Però fa bastant que han baixat molt, molt, molt el ritme de jocs que estan traient. Llavors, això, que facin el remake del Castlevania amb el Rondo of Blood i el Symphony of the Night. La PlayStation Classic Mini, estrany. Estrany, que no facin que la plataforma no comencin a regalar o a fer algun tipus de plataforma perquè puguis jugar a jocs clàssics, és estrany. Bueno, tenen molt de secretisme, després li fiquen una mica de fum per aquí, fum per allà, bueno, no típic, a Sony. Però tenen, ara tenen trofeus. ¿No? Que tenen trofeus ara. Sí, sí, clar. Ara ho compro tot. Ja per això m'ho compro. I tenen millores, aquests jocs, o no? No sé si te'n recordes, però si jugaves a la PlayStation... Si posaves a la PlayStation 2 algun joc de la PlayStation 1, millorava una mica les textures i també la... Bueno, els frames anaven una mica més estables. Doncs van igual. Això li posa una mica que pugui jugar al fast forward, que s'agraeix en algun joc, per exemple a Final Fantasy VII, doncs pots anar al doble de velocitat, perquè quan el vaig posar a la velocitat normal vaig dir, ostres, no recordava que fos tan lent, eh? Sí, sembla mentida, però dius, uf, una mica de trauma, eh? I us ho diu algú que és un freak de Final Fantasy, eh? Jo l'única putada que tenia era que si equivoques a jocs de Play 1 a la 2, si volies guardar partida, per collons havies de ficar una memory card de la PlayStation 1. La 2 no t'anava. ¿No era la 2 que t'hacía com una especie de partició de datos de la PlayStation 1? No sé, jo sempre ho vaig provar i no em deixava. I per collons havia de ficar la de Play 1 perquè em guardés els jocs. Anava sense problema, però l'havia de ficar. Bueno, es que PlayStation, creo que el principal problema de PlayStation eran las memory cards, que petaban más que las fallas en Valencia. Que le digan al pobre Ray Seekend que jamás se pudo pasar al Final Fantasy VII. No puedo mai, siempre se va a hacer un puto partido, va a pasar alguna cosa rara. Es muy juego imposible. Está mal ahí, tío. Está mal. Sí, o te encrobata, ¿eh? Lo pitjor és quan cremes molt un CD i et diu, canvia CD2, i no te va. Què dices? Eso sí que és la pesadilla, no? No, esto no... Lo peor era para... Em va passar amb el Final Fantasy VIII al tercer CD. Hòstia.
va fer Cataclocket i a mi no va quedar. Joder. Yo tenía problemas con las lentes. Se me acababa siempre jodiendo la lente. Entonces al final optabas por ponerla en vertical, que la lente tenía caída y... Y bueno, era mejor. Sí, sí, increíble. Era como la previa al peu aquel perquè es posessin a l'inrevés. Sí, el dock este, el stand. Ho vas patentar tu i Sony t'ho va robar. Sí, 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 totalmente, totalmente. Por cierto, os quiero explicar, os quiero explicar una ya me saldrá, una anécdota, ¿no? Muy graciosa, que es que yo quan va sortir la PlayStation 2 al mercat, PlayStation 2, sí, deien que tenia la potència de tirar un missil Tomahawk. No sé si ho sabeu. Però de segons dèiem, tu podies programar perquè tirés un missil Tomahawk. Tenia la potència per fer-ho. La qüestió... Jo se m'ha comprat no sé quantes. Va ser molt guai, jo. Per a tirar Tomahawk. Això també va passar amb el PlayStation 3, quan va sortir. Però deien que la podien servir per no sé què, que el poder dels nuclis i hòstia rares. Sí. El processar, perquè tenia allò del cel. Processos de cel o no sé què, i els feien servir inclús a les universitats, no sé què, per programar i no sé quines històries rares. Jo us vull dir que mai vaig aconseguir tirar un Tomahawk, però un dia la meva PlayStation 2 va començar a carregar molt fortament el CD, es va obrir la comporta i va tirar el CD volant. Va començar... I quasi em talla el cap. Té un motor de reacció. Quasi em talla el cap. Pues jo encara tinc la PlayStation que em va venir de la primera remesa. Sí, no, jo no vaig tenir problemes, només això, que em volia assassinar. Sí, sí. La Play 1, sí, la Play 1, la lent era molt feble, la lent de la Play 1. La Play 2 va millorar bastant dintre de l'edat. Sí, sí, sí. Hi ha una anècdota amb la PlayStation 2, és que no vaig anar de viatge a final de quart d'ESO. Sí. Vam anar a quart de lloc, clar, és el que passava. Ara no vol depenies de tu mateix, em va dir o tens la PlayStation o viatge a final de curs. Vas escollir. Quin és el dilema? No, no sé què vaig semblar. Estava bastant clar. Això sí, va ser la primera remesa. Tu ja ho havies tingut a la primera remesa, també. Sí, sí, sí. Amb el cartronet, que t'anava el número... Sí, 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 sí. De fet, la tinc a casa amb ma mare, encara, la consola. És que no, ho expliques a la gent i sembla que no pugui ser. PlayStation 2, et donava un cartronet amb un número i anava sota sorteig. Després va sortir el resultat amb els diaris, com si fos una loteria. Sí, sí. I a més de mirar el llistat, que si sorties o no, i va donar casualitat que a mi amb això també em va passar una cosa molt rara. Perquè vaig mirar el llistat, sortia, no me'n recordo quin número, a quin número. I la meva reserva, en principi, estava ficada dins la remesa aquella, bueno, el primer sorteig, però no sortia amb el número allà. Estaven tots els números menys el meu. I jo, no pot ser, vaig trucar al número, perquè sortia un número de dubtes o no sé què, vaig trucar i em diuen, sí, la tens disponible, quan vayas a tu tienda, dentro d'un par de dies la tindràs disponible. I jo, hòstia, quasi em vaig fotre a plorar i tot. I va Sony. Però no és més com un fanboy de Nintendo, eh? Vale. Jo no sé què és això. Jo les Play sempre, quan sortia la nova, em comprava l'antiga. I el bo, que la PlayStation 2, fins que no vaig tenir el primer joc, vaig tirar el CD de demos, que el DVD de demos que hi anava, vaig tirar menys quasi un mes amb el DVD de demos. O sigui, tu què tenies? Era el tiranosaure, no? La primera o la manta ratlla? Eh? Era el tiranosaure o la manta ratlla? O era la 1, aquesta? No, la 2... A mi quin joc mirava d'allò de demos? Pot ser que... Ara no me'n recordo, ara ho diré així de nom. Pot ser que és un SSX? Sí. FIFA 97, em sembla que era.
Ai, sí. Ara no me'n recordo. Ara el dic que ho sento molt d'anar, però és que no, no estic veient alguna cosa. Ei, poca broma, que abans que regalaven amb les revistes i de més els CDs de demos, i però estan molt junts. Sí. Jo tinc la de... Quan va sortir el Code Veronica X de Play 2, venia amb la demo del Devil May Cry, el primer, i era molt guapo. No, y las demos tenían mucha gracia porque habían cosas que eran impresemblantes. De hecho, yo me acuerdo que cuando... Antes de que saliese el Final Fantasy VII, mi hermano se compró en japonés importado un juego llamado Overkill, que era una especie de Resident Evil, y te venía una demo del Final Fantasy VII, que tú estabas dentro de cuando hace explotar el reactor Mako, pero te acompañaba a Eris. Hostia. Y decía, hostia, extraño, ¿no? Y claro, después decía, hostia, pues esta no sale aquí. Ah, se la demo, después van a cambiar. Y... Sí, sí, tú ahí ya ibas con Aeris, con Barret y... Y no sé si estaba aquí también. Tú bien, me he comprado el juego para que se volviera aquí la Aeris. Con la demo en la mano, tengo la prueba. En aquella época decías, guau, porque claro, venía del 6 y venía con el hype ahí subidito y decía, guau, no, Final Fantasy, jugué a la demo, vamos. Más horas que nadie. O en el Final Fantasy VIII, que Cell no tenía tatuaje en la cara en un principio. Sí, es verdad. Ahora que si te tatuas en la cara ahora mismo eres un gañán. Perdón si alguien tiene un tatuaje en la cara. Bueno, cambiando de tema. A part d'això, clar, això va fer que sortissin moltes consoles que emulaven jocs retros, no? Les més famoses, sense lloc a dubte, són les Retron, i la marca Hyperkin, i les Retrofreak. Retron podia emular fins a 10 sistemes, que era Game Boy Advance, Game Boy Color, Famicom, NES, Super Famicom, Super Famicom, Super Nintendo, Mega Drive, Genesis... i podies posar el Power Converter i jugar a la Master System. I després va sortir la Retrofreak aquesta, que podies posar les mateixes, més TurboGrafx i Super TurboGrafx. Després, fa poc, el senyor Dani ens va passar per Telegram una consola nova, que es diu Polymega, que és una consola que va per mòduls, com aquell mòbil que va treure LG, que podies canviar la càmera, que podies fer no sé quantes coses i tal. I pots posar jocs fins i tot de PlayStation, Sega Saturn, Mega CD i crec que era la TurboGrafx CD. No sé si també Philips CDI, no me'n recordo. I a part pots jugar a jocs de la NES, de la Famicom, de la Mega Drive, etc. I, bueno, i després va sortir la Raspberry, bueno, va sortir, pots crear una Raspberry, amb la qual pots emular qualsevol sistema, i crec que el millor fracàs d'aquest univers que va ser la Ouya, que era una consola amb la qual podia jugar jocs d'Android, i que es va menjar els mocs, pobrets, que, bueno, ja se sap, que no la van deixar ni entrar a l'E3, etc, etc. La van intentar volar y no va a funcionar. Sí, se comieron los moquillos. O sea, fin, me parece que mi hermano llegó a tener una. No sé si la tiene. Bueno, pensa que las consolas que fracasan después son para coleccionistas y para la cara. Sí, mira la Jaguar, sí. y estas cosas. O la CDI, por ejemplo. Sí, sí, sí. Bueno, o la 3DO, la Panasonic, que es carísima. Sí, pero... La cara, pues era más... I després dius, i per què te serve si després n'hi ha... Perquè hi ha consoles que tenen, per dir, 20 jocs, és que no n'hi ha més. Sí. Home, l'Apple Vipin. Eh? Com el Corteo, de la consola que va treure Apple. Ah, no l'he vist. L'Apple Vipin, mare, també hi ha una altra. Canvia molt. Els 90 ja, Apple. Sí, sí, tot el món s'acaba... consolas, no sé por qué, debería ser muy fácil producirlas o algo, porque todo el mundo sacó. A mí la que me feía mucha gracia era la Atari Lynx. Bueno, esa era chula.
No sé si era Atari, no sé si era Atari Lynx o otra que podías poner unas tarjetas que tenían unos códigos de Dragon Ball, era. ¿No os acordáis? Y que leía el poder de las unidades y era como un juego de lucha. No sé, no caigo. Sí, ahora tampoco. Después os lo miro porque era guay. Yo dije, hola, yo quería esto. Y me acuerdo que la consola era súper cara y era una portátil. I que vosaltres què creureu que sortirà properament? Segurament acabarà caient la Nintendo 64 Mini, no? Esto apesta. Sí. És la màquina de rare, bàsicament. I us atreviu a fer una llista de jocs o què? És difícil, perquè tindran les llicències de rare. Home, al ser de Microsoft, ara rare, pues, potser no li deixen. Aquesta és la putada, encara que siguin jocs als seus sistemes, la propietat és de Microsoft. Clar, clar. Realment, no? O sigui, perquè per això van treure el Rare Replay. Però sí, clar, li té un Rare a la 64, què li queda? Pues només el First Party que van treure, entendo, com el Super Mario 64, l'Ocarina... Ah. El Web Race... Vale, a veure, mira, fem llista. Mario Party, Mario Tennis, tots aquests... Fem llista, Mario 64, 1. Zelda Ocarina of Time, 2. Mario Party. 3. Web Race, 4. Mario Party. Mario Party, 1, 2, 3. Vale, 5, 6, 7. Vale. Després el Mario Kart, 8. No, Mario Kart, sí. 8. Mario Mario Tennis, 9. Mario Golf? Mario Golf? El Mario Golf. El Lilac Wars 64. Sí, sí, sí. Star Fox 64. 11. Home, em va agradar Rockstar, eh? Home, després pot ser que fiquessin el Mischief Makers. Ah, bon joc. F0X. 12. El F0X. 13. El Pokémon Puzzle League. 14. Pokémon Snap. Pokémon, Snap. Dit? 14. Pokémon Snap, 15. El Pokémon Stadium. El 1 i el 2. L'1 i el 2. 16, 17. Hey, Pikachu! I jo crec que posarien el Star Wars Pod Racers. També, sí. També. I potser posarien el Rogue Squadron, també. Molt bo, eh? 19. Ja portem 19, eh? Una tonteria. I després... I després podria ser... Hòstia... El Bomberman 64. Sí, és veritat, el Bomberman. Ja serien 20. Toki con 64. No, que va... Però és clar, també és de Rare. No, no, aquest no. Aquest era de Nintendo. És de Nintendo, el Toki con 64? Sí, sí, sí. Pensava que era de Rare. No, sí, no va fer rare, però com és Donkey Kong és propietat de Nintendo, clar, doncs... Bueno, doncs podríem treure un dels altres i ficaria... Ja tenim els 20. Doncs sí, ho va fer rare. Més algun altre, més... Tenim raó. Més també... Clar, després també quin podria haver-hi? Hòstia, no hi havia aquell el... Hòstia, com era aquell el que podries destrossar tot el Blast Corps? Però aquest també era de rare, tio. També era de rare? Sí. El Star Fox 64 l'heu posat? Sí, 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 el Lilac. El Cruise Rus aquell, el 1080 Snowboarding... Ah, sí, veritat. El Snowboard Kids. Ara és que... Ui, també és una tonteria anar traient... Anar traient jocs, eh? Més seria treure algun dels... Per exemple, Pokémon Stadium 1, per exemple, treure ficar més el 2... Però bueno, clar... Perds de Rare, o GoldenEye... Hòstia, ens hem descobert el Turok. El Turok era... El Turok 2, sí. Però era de Rare, el Turok? No, crec que no. No. El Turok no. La Claim. Ah, també ens hem deixat el Yoshi's Island. Sí. I tot, que estava bé, aquest. I... Ah, sí. I també estava el... El Shadow Man també va sortir a la 64. Hòstia. Va sortir. Jo tenia el de Play 1, però el 64 també va sortir.
Resident Evil 2. Sí, també. No, sí, però aquest va ser un trunyo, no? O sigui, la versió de 64 no tenia les animacions, no? O alguna cosa així. És caríssim. Eren fotos, oi? És una puta religió, que... Ostres, Get Force Gemini, tio. Però és de Rare. És de Rare, sí. També? Sí, sí, sí. Ah, Paper Mario. Ah, mira, el primer Paper Mario de tots. Me'n falta algun segur, el Paper Mario. Déu-n'hi-do, eh? Mira, jo puc fer llistes sense Rare? Sí, sí, no, que la gent pensa que només és Rare, però no, no. Ja té uns quants. Ah, bueno, també el Castlevania 64, també. I Superman 64. Hòstia, que ponga. Que la ponga. La pantalla de los perros de la muerte, que gran. Yo solo recuerdo que la primera vez que lo jugué, dije, voy a saltar por el agujero del edificio. Y se cayó y dije, pero si es Superman y ha muerto, y vuela. ¿Por qué? ¿Por qué muerto? Después también ya te digo, en Racing, pues claro, que también es de Rare. No sé si es de Rare o no. Sí, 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 sí. Racing. Al Rayman 2. Hòstia, no me'n recordava que havia sortit per 64. Hòstia, el Airworld Gym 3D, també. Però ese era un poco full, eh? Era el peor de todos. Bueno... Aquí estic dient de tot, que no sigui Rare. Sí, sí, sí. Ah, el Kirby 64, que no l'hem dit. No, sí... Quants. I el Smash. Sí. També. És que és veritat. Que tu li has sortit, sí, sí, clar. Ah, el Pilot Wings, també. I com es deia aquell que està fet de plastilina i eren de combats? El Clay Fighters. Aquest, vaya tela. Ho diu del Super Nintendo, el primer. Bueno... Juegazo, eh? Sí. El que em sembla que també hi havia era el Mystical Ninja, també, em sembla. Sí, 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 sí. Salieron dos. Aquí me parece que en Occidente solo salió el primero. Avui, doncs. I un, sí, sí. També, que em vaig comprar la segona part, el Sin Sinan Punchman. Hombre, este que hiciesen el port a Europa, oye, como han hecho con el Earthbound o el Super Mario RPG, no estaria mal, eh. No, no, tant. El primer sí, en punt, és veritat. I quin preu hauria de tenir? Una 64 mini? També, amb dos mandos, 80. Posarà el mateix preu, suposo. A l'hora que no es pugin al carro com la PlayStation, eh? I el combo, amb expansion pack? Hòstia. Vale, ja tanco la porta. Espanyol Park, vaya tela. I amb el Rumble Pack? Mare meva, un Rumble Pack, tio. I amb l'altre dels jocs de la Game Boy... De la Game Boy? Ostres... Com es deia? Estava el Doom 64, tio. Sí. Duke Nukem 3D. També. Quan no era una merda, el Duke Nukem. I vosaltres, en els vostres somnis més tòrrids, esperaríeu alguna mini? Sí, alguna mini? Sí, alguna mini en especial que no hagi sigut dita ni... O sigui, jo em mullo. Jo en tinc dues. Una que és... per causes pròpies, la Master System Mini, perquè va ser la primera consola que vaig tocar, i l'altra, que vamos, seria com un orgasme continu, seria la Dreamcast Mini. Hòstia, a mi m'hagués fotut més gràcia que haguessin tret la Master System Mini que no la Mega Drive. És que Master System triomfó mucho en Europa, però en els altres països se comen bastante los mocos. Perquè de Mega Drive, clar, ja han sortit dos d'aquestes que no són de Sega, però Master System no hi ha cap. Va, jo em mullo no en dues, en tres. Ui. Vull fuerte. Una Master System, com dèieu. Una Dreamcast Mini.
Això ja seria un fàcil. I una GameCube. Hòstia, GameCube, eh? Jo, la GameCube és la consola de Nintendo que em sap més greu de no haver comprat més jocs pel seu catàleg, en el seu moment. Està bastant feliç. Perquè jo, de catàleg de GameCube, tinc 11 jocs. Ostres. I m'agradaria... Perquè és el que passava en aquella època. PlayStation. Tenia el PlayStation 2 i que t'ho comprava per la Play. I em va quedar ben bé la GameCube per jocs, com he dit, explosius. Perquè a la GameCube jo tinc el Super Mario Sunshine, tinc el Mario Kart Double Dash, després em vaig pillar el Zelda Wind Waker, millor Zelda ever, abans de dir-ho, el Metroid Prime, després tinc, em vaig pillar el Soul Calibur 2. Que era la millor versió. Sí, que va portar amb el Link. Que també passava això, que et donaves compte que el joc multiplataforma, pitjor versió sempre a Play 2, tio. Sempre sí, sí. Les de GameCube eren molt millors. I ja si tenies Xbox, pues ja encara millor. Sí, el que passa que era, va haver-hi un boom de PlayStation 2, però és que va ser un boom. Un boom, s'ho va menjar tot, sí, la PlayStation 2. I et dic, i la GameCube, a mi ni m'agradaria perquè és això, crec que és un dels catàlegs que potser no he sigut aprofitar més. I a més, nosaltres, fiels seguidors de Sega, tindríem molta teca ja, eh? Perquè va sortir molta cosa, com que va dir adeu Sega, va treure molta cosa per Nintendo. Va treure el Billy Hatchet, Samba d'Amigo, el Sonic Adventures els va tornar a treure millorats, el Skies of Arcadia, l'edició aquesta que tenia un personatge més jugable, van treure un munt de coses que jo crec que... Déu-n'hi-do, eh? Sí. L'única de Sega, la consola que va treure més jocs i va recuperar molt va ser la Xbox, la primera. Sí. Bueno, tu mismo coleccionas juegos de Sega per a Xbox. Jo per això, tots els jocs que són d'aquesta generació, de Xbox, Dreamcast i de més, m'estic comprant totes les versions d'Xbox. Perquè a part que són més rares de trobar, són les millors versions. Sí. De hecho, es que en aquella época Xbox tenía una mentalidad que era bastante parecida a Mega Drive, que eran juegos muy arcade. Como el Marvel Alliance S, el Gauntlet, tenía los, no sé si era Cruising, bueno, unos rollos así, Cruising USA, Daytona, cosas de estas que eran muy arcades. Y Sega, pues, le pasó los otros, le pasó el Jet Set Radio 2... me parece que el Space Channel, ¿no? No, le dieron mucha caña. El Shenmue 2, un remake. El Jet Set Radio també va treure també alguna edició diferent, bueno, especial, diguéssim. Després el Crazy Taxi també va treure, no va treure alguna versió... Va treure el 3. Crazy Taxi sí que va treure. És que clar, és el que deia. Per exemple, és que gairebé de Sega li convindria més. Poder fer minis. El què, perdona? El Super Monkey Ball també va sí. Treure. Sí. És que de Sega, jo crec que tant la Saturn també es mereixeria una mini, perquè també és molt desconegut el català que té la Saturn, sobretot aquí a Europa. A Europa sí, és la que més s'ho mereix, la Saturn. Perquè molt del català que té, al final, gairebé es va quedar exclusiu a Amèrica o al Japó. Sí. Aquí va arribar a poca cosa. Aquestes serien bones, o sigui, una Dreamcast Mini, una Sega Saturn Mini, una GameCube, consoles que no han tingut èxit, una Xbox primera Mini, però Mini, sí. Una Xbox 360, és una Mini. Sí, t'anava a dir, és difícil fer una Mini d'aquella consola, i amb aquell mando. És que és un puto tocho, el mando i la consola, brutal. Allà Xbox la va cagar entrant al mercat japonès, perquè va dir que feia un mando, no podien fer-ho més reduït perquè els japonesos tenen les mans petites, i no sé què va dir, van fer les declaracions, i allà ja va ser quan Japó va fotre la creu al principi.
Bueno, és que era Yankee. Era una consola Yankee, Yankee i el japonès... Encara dura. Sí. Sí, sí. Està tan mal l'Xbox One com a reproductor Blu-ray. No la volen ni per això. Bueno, i la Xbox 360 em sembla que es va vendre només 300.000 unitats a Japó, no moltes més, eh? I això és un bon, és una bona consola, eh? Sí, sí. Però és també ja perquè crec pues, com una mentalitat molt sectària de tot el que és fora, caca, càncer, no sé, és molt raro. Perquè a més que a Japó normalment a videojocs són seves crítics i no vistes, negar una consola i un catàleg així, motius bastant turbis s'han de tenir, eh? I després tornant a l'Xbox, no va ser que... No van treure un joc que, no és... que també... Bueno, van fer un perifèric que era per com un tot de meques o... El... Ah, l'Armored Core era? L'Armored Core, sí. Que tenia tot el set. Sí. I va ser mi per aquell joc. Sí, sí. Era bestial, era bestial. Que era topa de ganso. Si us vas passar foto, me'l vaig trobar al text de... Hòstia. Mira, no venia a 150 pavos. De Xbox 360 es van vendre al Japó 1.666.000. Encara és molt. Les 80 que va vendre. Clar, clar. Perquè la Xbox One... A Japó se n'han vengut 10.000 unitats. Mare de Déu. És que Xbox One va entrar molt malament aquesta generació. En tot, en tot. La va cagar molt al principi. La va cagar molt. Va deixar guanyar a Play. Sí. Si no, sí, sí. Se l'hagués menjat. Tal com està ara Xbox, hagués sortit el primer dia, se la menja. Sí. Se la menja. Us vull fer una pregunta? Sí. Us vull fer una pregunta que jo m'espero la resposta al Dani perquè crec que em pot fer molta gràcia. És, vosaltres penseu que val la pena per qualitat preu pagar 80... entre 80 i 120 euros per una mini? Jo, sincerament, com tinc la mentida que tinc, ni un euro pagaria. Sí, sincerament. Perquè per mi és una idea boníssima, mal aprofitada i només per treure pasta de manera... Per mi, les minis representen això. Perquè no compleixen cap dels objectius que hi ha com un jugador. Sempre es queda a mig camí. Però tu no tens ese reconcome como coleccionista de tenerlas como colección? A veure, sí, però jo el que vull més que consoles. Realment. Hmm. Perquè el que costa trobar després són els jocs, però les no tant. Clar. I tu què dius, Reixequen? Per exemple, jo la NES la vaig comprar d'inici, la NES Classic Mini. No sé, un Super Nintendo ja no. A part que ara més cara, jo crec que aquestes consoles, si estan per un preu més ajustat, uns 50-60 euros, encara pots dir, mira, té un passe. Però tot el que es mogui a partir d'aquí és com, per exemple, ara la PlayStation Mini. Com molt que m'agradi i no em vaig gastar amb una Mini. Clar, no me'ls gasto. És que no me'ls gasto. Perquè, si més no, com dèiem, tens els Final Fantasies per pillar a la PlayStation Store per, jo què sé, per 10 euros. Et pilles tot, et queda més o menys allò i potser et surt pel mateix preu que tens la Mini i sense tenir-la, que ja ho tens directament descarregats a la consola que tens principal ja. Mm. No ho sé. Jo a partir de 70 euros... que... Ja poso molt, molt llarg, eh? Això és el que va la Super Nintendo i jo, per exemple, ja no me l'he pillat. Jo ha de ser per un preu més ajustadet. 50 euros hauria de ser la consola completa, sense haver de comprar res. Jo, sincerament, per aquest preu, comença a espantar una mica. Bueno, una mica no, espanta. És a dir, esperes que almenys sigui un bon resultat, o que tingui un bon material, estaria bé que, per exemple, poguessis posar jocs originals, jo crec que això estaria perfecte, però malauradament ni una ni l'altra.
És veritat que la NES la toques i dius, ostres, doncs té un tacte semblant, no? I de fet, quan toques el botó, dius, ostres, doncs és semblant a la Super, no? Bueno, de... Però, per exemple, 120 euros que costa Neo Geo o els 100 euros que costa PlayStation, uf, piquen. Piquen, piquen. I després, sí, perquè... Estan anant molt lluny del que espero d'una consola NES. I després que, clar, no són els mateixos gustos els que puc tindre jo que els que pot tindre algú que, jo què sé, una altra persona aliena que li encanti, per exemple, el Twisted Metal, no? O el Destruction Derby, o jo què sé. Llavors, clar, potser hi ha jocs que a mi no m'interessen. Així que... I d'aquí podem passar... Digues, digues. Saps quina podria haver sigut la clau per solucionar això i ho he espatat? Però clar, ja estem en alguna més. Hauria de tenir connexió a internet i una biblioteca que pugui posar dilluns. Sí, atents al que dirà el Dani, que això és molt bona idea. Tu pensa que si que porti uns jocs de totes les consoles portin el mateix. I que després, en funció de la regió, que tinguin els jocs propis que tenen la separació. Per exemple, a Japó hi havia jocs que no van sortir. O jocs que potser estaven als Estats Units i no van sortir allà. Cada regió tingui els seus, però que tu et puguis connectar i que et donin com uns jocs que puguis triar a extra a part que tens gratis al teu gust. Amb això que aconsegueixes que la gent tingui la consola però que tingui un catàleg una mica més personalitzat per ell sense haver de pagar més i que triï concretament els jocs que vol, a més del base. Es faria un català personalitzat per ell i, clar, li faria més gràcia perquè li paga la consola amb els, més o menys els jocs que jo vull en concret. Això hauria estat un puntazo. De fet, jo, quan m'ho ha explicat el Dani, he dit, ostres, pues seria una gran idea, no? O sea, no sé què fa aquí el Dani, no està treballant a Nintendo, però és molt bona idea. De fet, Nintendo això ja ho havia provat abans amb el Satellaview, que era un propi programa que tenia, tenies una disquetera o t'anaves a alguna tenda de queviures d'allà de Japó i descarregaves en disquets per la Super NES amb la disquetera que tenia, descarregaves els jocs que estaven en aquell moment, que venien en aquell moment, no? Com hi ha dos celdes que no van arribar a sortir aquí, per aquest motiu, perquè anaven segons en el temps que tu et connectaves a internet. Podies fer unes missions pel matí i unes missions per la nit. Això hagués estat, vamos, de puta madre, no? Lo siguiente. Però... Aquesta una altra, que els jocs aquests que només van sortir a aquest servei només es poden jugar la gent que tenia aquell servei en aquell moment. Clar. Si ara els tornen a treure ara, seria un reclam molt, molt... Sí, sí. Però esclar, potser tenen, han fet un square i han perdut el... Sí, sí. Com els de Silent Hill, que feies. I el Final Fantasy 8, tio. Hòstia, és que has de ser molt curro, per prendre això. Molt curro. Quin vas ser? En fi. És que no puc creure com poden perdre un codi d'un joc així, que és més que... Joder. I dius, mare, si és que no... És que no, esclar, que es guardava igual. A veure, per favor. Per favor. Si és que tu li diries, dóna-me'l a mi, que jo te'l guardo i que estarà com el primer dia. I si no... Gratis, y si no, hacer lo que ha hecho alguna vez Nintendo, que es coger rooms que habían en Emu Paradise, por ejemplo, y ponerlas en la NES Mini. Que esto hay gente que no lo sabe, pero lo hicieron. Lo hicieron, agafat jocs que después van posar a la tienda de Wii o la eShop y son directamente basados de Emu Paradise, porque ellos mateixos habían perdido al codi font. Tiene tela. Sí. I després tanquen la web. Bueno, obliguen a treure esborrant les rooms. Aquí estem, aquí estem. Que això de Emu Paradise té molta tela, perquè en realitat... Per mi que diuen, ya tenemos lo que queríamos a la Jordi. Claro, claro. Porque el cierre de las webs o de las propias descargas de los videojuegos, claro, estaría bien que Nintendo hubiese dicho, mira, vamos a hacer la NES Mini o la Super NES Mini, vamos a hacer el catálogo del online y vamos a coger estos juegos. Estos juegos te los vamos a sacar de la Emu Paradise. Y entonces creerías un doble efecto.
porque dices, mira, primero que es sincera con los usuarios y permite que jueguen a los otros juegos, y a lo mejor eso sería un arma de doble filo porque dirían, ostras, pues mira, pues estos juegos molan, voy a mirar más juegos antiguos, y a lo mejor con eso verían nuevas partes que están en las consolas suyas y los cogerían y los comprarían. Pero como son unos melones y les pierden los dineros, pues lo que hacen es, vamos a cerrarlo todo y adiós. Son unos conservadores y unos agarrados. Y han sido así toda la vida. Por eso para mí Nintendo es la peor consola en cuanto a empresa, en cuanto a política se refiere. Y solo quieren olvidar de Yamaguchi. ¿Sí? Yamaguchi, que ese sí que era un mafioso de la ya cuando le hizo lo del de percal ese a Sot, lo sacaron, querían sacar el periférico de la Super Nintendo, querida, ¿eh? Sí, sí, güey. I bueno, i ara tenim a, que ara tothom vol la seva part del pastís, no? I ens trobem que Namco torna a treure un recopilatori, Namco Museum, és Pac-Man no sé què, Pac-Man Arcade, em sembla que era. El Capcom ha tret el Capcom Bundle. Després Sega Mega Drive ha tret també Sega Mega Drive no sé què. Nintendo amb el seu online. Bueno, vamos. I és com, al final... Tothom té vol la seva part, tothom vol guanyar la seva pasta amb coses que em van molt abans. De fet, em sembla flagrant que Capcom, que, o Konami, bueno, Konami no, encara no ho ha fet, però Capcom, que s'està menjant una mica els moquetes en certes coses, doncs s'aprofiti de llicències antigues perquè saben que poden guanyar pasta. Sí. Bueno. Però és que estic també perquè tu mires i dius, porten des de l'època de PlayStation 1 i Saturn, que són els mateixos, que sí, any rere any, i que no canvien gent. Clar. O sigui, és tornar a fer el mateix joc per treure una recopasta. O sigui, i la que pitjor per això és Capcom, que ha fet no sé quant recuperatori ja. Sí, sí. Ui. Sí. La que és curiosa, i no és el que ho fa, és Konami. Konami no... Ara fa temps que no... cap recopilatori o un remaster d'un joc que hagin fet. Ni... Perquè jo, per exemple, ara et diguessin, hòstia, fem un recopilatori del Suikoden. Qui no s'ho pillaria? Bueno. Però Konami... Ah, no, bueno, col·leccionistes, clar. És que està molt el tema aquest. Konami no ha tret, no, recopilatori. Sí, a mi no m'ho sona molt. Bueno, ha fet alguna revisió, per exemple... El Metal Gear sí que ho van revisar, el primer. Van treure el Twin Snakes per la GameCube. Bueno, i ara han fet això del Symphony of the Night i el Rondo Plot, el Vampire Kiss. Sí. Sempre dic, tret de lo que sigui un remaster o un remake, lo que és recopilatori com a tal, a mi no em pega Konami. No. I Konami té bons jocs, per treure un recopilatori. Estaves a Super Nintendo, tu Super Ninja. Sí, sí. Por favor. Ja està, no la vaig dir més. Tots els bitemats, vinga. I bé, bueno, aquí voldria obrir també un parèntesi, perquè clar, ens trobem amb que l'únic que porten de generació en generació, perquè porten, de fet, Namco, porta des de la Play 1, traient els seus recopilatoris, que van treure allò al Namco Museum, que cada lletra era un joc, doncs que treuen el mateix. Treuen més del mateix, però sense cap novetat. Ara sembla que han descobert l'online i volen fotre, bueno, que juguem al multijugador mitjançant l'online, que és una de les diferències que podem trobar entre el NES Mini i el servei online que tenim a Nintendo Switch, no? Per cert, què us sembla les diferències que existeixen entre NES Mini i l'online? No sé, no puc opinar a massa, perquè si no semblaré un hater de Nintendo. Puedes y debes. Pues lo diré, Nintendo en roba. Sincerament, jo no veig una diferència suficient perquè surti a compte o diguis això és millor o pitjor, surt la pena pagar... No sé, jo no la veig, realment la millora o el canvi. Bueno, al final són els mateixos jocs, no han tocat quasi bé, no han tocat res. El bo que tenia la NES Mini, bueno, NES Classic Mini, és que com a mínim podies canviar el format d'imatge.
tenies el que dèiem, el que hem dit quan hem parlat en el seu moment, teníem la imatge nítida, adaptada a les pantalles d'ara, que es podies fer, ficar com un filtre que simulés un monitor d'abans, i després hi havia un altre filtre, hi havia tres filtres d'imatge. Doncs clar, els jocs aquests que van amb l'online de Nintendo són tal qual, no... Crec que pots posar scanlines, que són les línies del televisor de tu. Sí. Però aquí, amb el NES Classic Online, em sembla. Després vull posar una pregunta que ens va fer el Warfo sobre la taula, que em va semblar molt interessant, no? Que és, nosaltres, per exemple, tenim jocs de la Super Nintendo, de la NES, de la Game Boy, no? I suposadament els drets són nostres i no caldria que juguéssim, o sigui, no caldria que tornéssim a pagar, no? Per tindre aquell mateix joc. És a dir, jo, per exemple, jo tinc de la Wii U tot el catàleg, i ara mateix Switch s'està aprofitant de tot això, i en comptes de donar-nos confiança als antics usuaris, ens fa pagar un altre cop per tornar a jugar al mateix joc. Per què? Perquè la propietat intel·lectual sempre serà de Nintendo i ens hem de fotre i ens hem d'aguantar i així serà sempre i ens haurem de fotre. És jodido, eh? Perquè realment, en el cas de les comprem, hi ha d'ús, no?, de propietat. Tant, paguem només per utilitzar el producte, però en cap moment serà nostre. És el que s'entén. Entonces, és un alquiler. Claro. No deixes això. Encara que tu l'alquilis per tenir-lo per sempre, que se't trenqui o el que sigui, o el venguis, el que pugui, mai serà propietat teu el joc com a tal. Ja està. Només no deixes ser una còpia i ja està. Però la propietat del joc mai serà teva. Tot el moment que vulguis fer alguna cosa amb aquest joc, l'hauràs de demanar permís a Nintendo. Pel teu compte no pots. El que passa que ara, per exemple, amb les botigues online, sí que quan compres, queda com, en principi queda com registrat, i que ho pots tornar a descarregar. Doncs clar, falta que et xapin servidors de la botiga aquesta que tenen, que fem una botiga nova, ja l'has perdut. Clar. Si a mi, sincerament... Tu pagues la llicència d'ús, però clar, estàs limitat al lloc que te la distribueix. En el moment que la s'apagueri o s'acabi i l'has perdut. Clar, a mi em fa una mica de por, no? Que es tregui o el venguis, però clar, al final el mateix, que no l'has de pagar sempre cada cop per tornar a jugar quan el perds o el que sigui, no el tens per... A mi em fa una mica de por perquè això és una mica tremendista, no? I és com Steam i tot això, no? Però hi haurà un moment que les consoles quedaran antigues, com la Wii o la Wii U, deixarà de funcionar la shop i deixaràs de poder descarregar-te els jocs que vas comprar. I es quedaran allà perduts en l'olvido. És a dir, si jo ara mateix, per exemple, no agafo la meva 3DS o la meva Wii, que les compres que vaig fer en el seu moment, doncs ens quedarem sense el joc, per sempre. Per això Nintendo el que hauria d'implementar és que si tu has fet una compra a l'eShop directament pel teu usuari de Nintendo o el que sigui, que es quedi registrat aquella compra en de la plataforma, sistema o el que sigui, tu sempre puc lloc a la plataforma que et doni la gana, perquè ja has comprat aquell lloc. És el que hauria de fer, que seria el seu, bàsicament. Però bueno, mira, és Nintendo, si tu pots cobrar dos cops o tres, t'ho farà. És així. I no és... Sí. Aquí a veure com es comporta en Furukawa, perquè veiem les últimes coetades del Kimishima. Aquí. Tot, bueno, clan Yakuza. Kimishima, si posis esta línia, si no, ja sabes lo que te espera. Doncs pues que estem dient tot això i si mirem, per exemple, amb la borsa de Nintendo, a veure com està ara, però últimament ha tornat a pujar bastant. És l'Animal Crossing, tio. L'any que ve. Mira, dic això i veig a Nintendo que ha perdut avui un 2%, no? Digue-ho un altre cop. T'arruïna. Però bueno,
qüestió d'un mes a pujar, però és que estem uns 3.000 i escaig punts a la borsa, o sigui que... És que el problema de la borsa, per mi, és molt poc fiable, perquè va molt, va amunt cap a baix. A no ser que hagi passat alguna cosa grossa, és molt, molt difícil fer una estimació. Sí. Què va passar? Va passar amb el del Lago, que va començar a pujar molt, després de que va picar i va tornar a pujar. O sigui, van així sempre. Sí, el que passa amb el del Lago ha quedat com molt parat tot, eh? Va haver-hi un boom aquell a la sortida. Ara van voler treure, van fer un kit de transporte, em sembla, que l'han de treure o s'han tret o... Però ha quedat molt parat. Sí, jo crec que ja com no li donen més publicitat i ja tenen la seva quota marcada, difícilment invertiran més diners en kits i demés. A part també que ha sortit bastant de pirateria. Sí, que... I això li està fent mal, també. Bueno, sí, pirateria que venia al cartró... Ah, és veritat. Sense el software. És veritat. És veritat. Molt xulo. La gràcia és el software. Digo, Nintendo vende cartones, no juegos. Ai, és que Nintendo és la pera. Sí, sí. Com el projecte de vida que tenien de vida. La Nintendo Life, no sé com es deia. Que volien adaptar, que per exemple estava jugant, els llums ambientals canviessin al que estava jugant i coses rares d'aquestes. Ah, sí. Pues clar, això ara sí que comença a haver-hi, perquè per exemple hi ha el Google Home Mini, que ell, jo crec que sí, per la tele, assistent de Google, que una de les funcions és de controlar el llum. Si tens una llum intel·ligent, que pots graduar, el Google Home Mini te'l pot graduar per tu. Ens tornem més a just tot, no? També, però... I més vagos, també. Bueno, el moment que la tecnologia avança i t'ho permet és implementar-ho al teu sistema i que funcioni, realment. Sí. Però bueno. Sí. Bueno, gent... Digues, vaig xingant. Bueno, aquí t'intento sempre pogut innovar per aquests camins raros. És el punt més fort per mi que té, que sempre la companyia que s'ha volgut arriscar i que a dia d'avui continua innovant. Bueno. Això sempre ha sigut el seu punt fort. Bueno, vamos. Eso que siempre se han querido arriesgar lo podríamos hablar, ¿eh? Porque Sega se ha arriesgado más, ¿eh? Recuerda que han sacado cosas periféricos que han sido una gran basura. O sea... Yo, Rockstar, me refiero en plan de... con compañía que existe a día de hoy, no consolas, el tema de esto. Hostia, es que Sega, a la época aquella, Mega CD, Sega 32X, todo con plaguerá, era una consola de 4 pisos. I bueno, i que van treure el guant aquell, també van treure una espècie de mòdem per la Mega Drive, que només va sortir als Estats Units. Hòstia, sí, és veritat. El sintonitzador de tele per la Game Gear. Sí, sí, sí. El tinc a casa, jo. El vaig comprar i fica en conya el tio, però con esto pillaré el canal. I dije, pues como no te vayas a la India, lo tienes claro. Sí, no, tela. Ara no sé si heu vist que ara hem pogut treure aquelles ulleres que deien que de realitat virtual per la Switch, i a més resulta que no, que només és un suport. Que millora la imatge, ho deien, diuen segons ells, que millora la imatge. Però a veure, que vols millorar la imatge d'una pantalla de 100 pulgades? És que no pots millorar res. Tot el que digui realitat virtual i ulleres és igual a cubo de vómito. És una equivalència lògica, o sigui, no hi ha més. És com dir un més u, dos, però igual. Sí. Bueno, gent, jo crec que haurem de finiquitar això. Ja portem una hora i mitja de rellotge parlant, que a mi m'encanta parlar, sobretot si parlo de mi o de Sega, però Déu-n'hi-do, saps? O sigui, aquest arxiu després el passem a les mans del senyor Radar i segurament s'estarà estirant dels pèls, per molt suculent que sigui. I...
I bé, no, no molt més a dir, doncs, no? que us esperem dintre de 2 setmanes, si tot va bé. Que ha sigut un plaer tindre aquí a el nostre companyero usurer, el Dani, que esperem que torni. Sí, home, i tant que tornaré. Per hablar mal de Nintendo, gratis, te valgo. Sí, sí, sí. A més, que aquí ja ens coneixem com els genets de l'apocalipsi, perquè, vamos, somos los tres fieras de los JRPGs. Sí. I a sobre... jugadors de Sega, no digo nada más. Fent un podcast per Nintendo. I si hem de despotrigar alguna, la despotriguem. Ahí estamos, ahí estamos. Nosaltres no ens manem a ningú. No. I, bueno. Cuidado, yo soy fanboy de Nintendo, eh. Qüestió... enfermo, ojo. Qüestió, gent, que moltes gràcies per escoltar-nos. Que espero que ens comenteu, tenim les nostres xarxes socials, adeu, Twitter, YouTube, i bé, ara tenim joder, com es deia, merda, no me'n recordo, tio. La merda, SoundCloud. I iVoox. Bueno, iVoox no sé si encara està en funcionament o no. Encara no, però tenim el SoundCloud. I bueno, hi posem també YouTube, on podeu comentar-nos, podeu parlar amb nosaltres directament, que el del Rei Siken no és tan fàcil, perquè és el Rei Siken. El del Dani, no me'n recordo de ningú com era, Dani Usurer. Era així? Sí, era Usurer, però no me'n recordo ara, com el tinc com a Nigel, no me'n recordo ara. NTH-Usurer17. Sí, i el meu, que és Rockstar Rock Esther jo baix 85, que em podeu insultar i jo em deixo, d'acord? Vale. Bueno, no molt més a dir, moltes gràcies a tots, gent, i us esperem a la següent. Així que pau i mi amor. Vinga. Adéu. Adéu. Visca Sega.